Per fi, el primer vídeo d'aquest nou canal. I com que és el primer vídeo, òbviament, per estrenar bé aquest primer vídeo. Així que un espai fet en efecte per a tots vosaltres. Casquetes, impressions, accions a Bocine, està tot buit, encara tot petit. Vull dir, està buit, hem de començar, vull dir, segur que hi ha milers de canals. Què podeu fer? Si voleu que també comentem cosetes vostres, doncs m'ha fet un comentari a baix, que és i serà sempre el vostre raconet obert. Adéu família, us estimo.